Perdó. Que no podíem imprimir. Sí. Vale, perfecte. Comencem el ple ordinari 7/2025, l'últim ple ordinari de l'any. I el primer punt és l'aprovació del ple extraordinari 6/2025. Si teniu alguna cosa... No, tot perfecte. A favor. A favor. El segon punt és la dació de compte dels decrets de presidència del número 319 al 422. Sí, dels decrets, n'hi volíem preguntar quatre, que un és la revocació de la subvenció de trànsit, que hi ha un decret. Si podíeu explicar per què s'ha revocat, una part. Una part perquè el que vam dir, com que es va canviar el projecte inicial perquè se va creure convenient arreglar l'accessibilitat de l'avinguda i canviar el projecte que hi havia, pujava menys diners del que teníeu pressupostat anteriorment l'antic govern. A més, si es feia tal com ho teníeu ficat vosaltres, en l'increment dels preus no hi havia prou subvenció com per executar-ho tot. Per tant, se va haver de renunciar a una part dels diners. En aquest cas han tornat 6.000 euros, que hi havia coses, jo què sé, com eren faroles, mobiliari urbà, que al final pensem que s'hagués pogut executar igual fent el vostre projecte, és a dir, sense canviar lo nostre, està clar que era un, però inclús canviant-ho i decidint canviar, no es tenien per què perdre aquests diners i s'haguessin pogut utilitzar per complementar part del vostre projecte, jo què sé, sempre fan falta bancs, papereres, algun tipus d'il·luminació i coses d'estes. I en aquest cas era una subvenció al 100%, o sigui que sap greu que hagués de tornar diners quan te'ls podries gastar i els podries justificar. Després n'hi ha un que és indemnització econòmica al club de futbol. Sí, ja sabeu que a les associacions se'ls dona una part de subvenció, una subvenció anual, i el club de futbol la va demanar i se'ls ha fet una part. No és allò dels helicòpteros ni cap cosa d'esta? Hi ha la part dels helicòpters, sí, també. O sigui, que hi ha l'ajut... Per número de decret potser m'he colat. Això és del 24 d'octubre. Sí, és el dels helicòpteros. I al final com va quedar? El dels helicòpters, clar, se va proposar a l'empresa que com que hi havia hagut molt manteniment durant la setmana per part del club per a que l'estat del terreny de joc quedés de la millor forma possible, que no veiem normal que aterressin en un cos zero quan diferents persones del club van haver d'invertir les seues hores i la població en si havia de generar despeses de llum i d'aigua. I se va arribar a un acord amb l'empresa i en el club dient que el que ens arribés de diners era 150 euros per aterratge, que la meitat anirien de cop ingressats al club i l'altra se revertirien en ells igualment, però mitjançant per part de l'Ajuntament. Actes de col·laboració com poden ser les discomòbils d'aquestes festes. O sigui, se va cobrar? Ho van pagar igual, ni que no vinguessin? I qui ho pagava? Els de la cooperativa? L'empresa dels helicòpters. Els que venien? Sí. Vale. Després hi ha un altre decret del 13 de novembre, que és del Consell Català de l'Esport, subvenció d'actuacions pel pla de joc per la millora de la xarxa bàsica d'instal·lacions esportives del període 25-29. Ho tenia informació d'alcaldia, però si vols ja... El que tu vulguis. Ja ho expliquem. Des d'Esport ha sortit un pla de joc, una subvenció, que aquí es podia presentar 3 projectes diferents per cada instal·lació esportiva o dins de la mateixa instal·lació i tot. I aquí vam demanar, primer de tot, per arreglar l'accessibilitat a la piscina. Ja hi havia el tema de la grua que ho vam estar mirant a l'estiu per a poder entrar al que és la piscina en si, però tot i això, el que és els accessos dins de les instal·lacions també estan molt malament per tenir mobilitat reduïda, cadires de rodes, invidents, etc. I ja que està que l'accessibilitat
teu garantia, el pla de xoc, s'ha mirat de fer un projecte per el tema d'accessibilitat a la piscina, després tot el que és l'asfalt del pavelló seria la següent actuació, i una altra actuació que seria totes les valles del camp de futbol, que com que venen del camp de futbol vell, doncs també n'hi ha algunes que ja no és que necessiten manteniment, ja necessiten canvi. Que això és la subvenció d'esports, la mateixa que es va fer als aspersors, diguéssim, o no? És una altra? No, és una altra. És una subvenció que, com moltes coses que quan arriben d'entrada semblen molt prometedores, i per número d'habitants ens ha tocat uns 45.000 euros. Per tant, està bé, però no és tan sucós com el que ens van dir al principi, que semblava que poguéssim fer 10 actuacions diferents, etc. Però no és concurrència competitiva, és a dir, estos 40 salos tens i te'ls pots gastar pel que vulguis. Ara ha sortit ja, se va presentar i ha sortit, no han aprovat encara les bases, però l'acceptació dels projectes sí. Perfecte. I després hi ha un últim decret d'ara del 12 de desembre que hi posa pagament deute no tributari, expedient de finançament d'infraestructures, equipament i funcionament de les noves places del primer cicle d'educació infantil. És el de... Però pagament de deute no tributari? Del primer cicle, és el que de la Generalitat, no suposo. Pagament de deute no tributari? És el decret. No sé, com està posat així pel títol, jo vaig ser incapaç de... Saps? Vale, la geografia és la subvenció de I2. Vale. La part de Next Generation. Ja està. Després, hi havia coses que se mos havien colat perquè ja els van vindre a preguntar a algun altre i ja ho havia resolt el secretari. Vale. El tercer punt és la dació de comptes de la Junta de Govern, si teniu alguna cosa. De totes, de les llicències urbanístiques, n'hi ha una que és del Departament de Presidència, Centre de Telecomunicacions, Tecnologies de la Informació. Sí, això va arribar una comunicació al juliol o agost que passa la fibra òptica de Catalunya cap a xarxa i punts. I afecta apenas un tros d'això i era com a ment informatiu. I es van tocar de presidència dient que aprovarem una llicència. Nosaltres vam dir que si matificava que en la comunicació que no feia falta ninguna autorització ni llicència perquè es considerava una obra d'interès major, supermón comunitari, bla, bla. I ens van dir que almenys com aquest era una empresa de contacte. I res, va ser l'aprovació aquesta, que era de Generalitat, fibra òptica. Ja està. De la resta no... D'acord. El quart punt és la sol·licitud de la Generalitat, és una moció per l'exempció de la taxa de publicació al DOC. Si no la vols llegir, m'ho l'ha mirat, m'ho sembla perfecte. Ja que és un requisit que demanen, doncs almenys no. I com a mínim en aquestes comunicacions, que és d'obligatorietat que no pots fer res més, o sigui que estem a favor i l'exempció del pagament. I votem a favor. Aquest també a favor. El punt 5 és l'aprovació inicial del pressupost del 2026. Aquí... En el 2025 ja vam dir com ens falta la liquidació final encara de l'any, evidentment, perquè encara no s'ha acabat. Ja vam dir que quedaria alguna factura pendent d'aplicar, però estem contents en l'execució del pressupost d'esta anualitat, perquè no s'ha hagut de fer cap modificació pressupostària. Això és gràcies a que tenim un bon assessor, un bon tècnic, i vol dir que també hi ha hagut una bona planificació. Sí que queden aquestes 3 factures pendents d'aplicar, una és de l'Orquestra Pensilvània, l'altra és del Sayar, i com sabeu el Sayar, per molt que es prevega una mica també... Això del 25? Perdó? Sí, del 25. Per molt que es prevega una mica també, com que els usuaris són variables, no pots tindre una xifra exacta, i després també n'hi haurà una del Consell Comarcal que per poc quedarà pendent d'aplicar. Però d'entrada estem contents de l'execució perquè s'ha fet molta cautela per a que no quedessin pendents d'aplicar i s'ha reduït tot el que portàvem arrossegant des del 2023.
Bueno, modificacions sí que se n'han fet, no, el que són per decret, que no han de passar per ple, no? Hi ha alguna entre... S'ha generat crèdit i això, sí. Pel que fa al pressupost del 2026, s'ha intentat que també fos un pressupost realista, tot i que hi ha bastants diners a gastar, perquè a nivell tècnic no se pugui també executar tot. Hi ha previst ficar els aires de l'escola mitjançant el fons de transició i la subvenció d'eficiència energètica de Diputació, finalitzar la llar, com vam dir també al ple passat, el mur del carrer Pilonet, que també és de l'Impuls d'IPTA, i després hi ha unes excepcionals del Ministeri per la Dana, que hi haurà uns 60.000 euros per arranjament de camins, que és una inversió bastant forta que fa molts anys que no es fa aquí al Pinell, i després també se dedicarà, com heu vist a les humitats que hi ha a l'oficina, també va ser de la Dana de l'octubre passat, tot això també es dedicarà a arranjar les humitats i el que hi hagi malament de la taulada perquè no hi hagi més filtracions. També se preveu el pla de xoc que hem comentat abans, tot i com que encara no està reconegut, no està introduït al pressupost. Tot i això, ara parlem més d'inversió i d'obres, no? Tot i això, tenim previst, com hem anat dient a d'altres plens, fer el coworking, l'àrea d'acampada, els lavabos de l'àrea d'acampada separats del camp de futbol i diferents carrers. Veurem també com va l'execució de l'any per a veure si a nivell tècnic hi ha la possibilitat de començar-ho a fer o si és ja cara a l'any següent. Després, a nivell de capítols, hi ha les despeses de personal, s'ha fet la pujada del 2,5% anual pels empleats públics i s'ha de preveure també la 5a plaça de la brigada. Tot i això també esperem com està el que hem anat parlant durant els últims temps, que la brigada són gent que es van fent grans i tot com està el tema de jubilacions i tot, o possibles baixes també. Al capítol 2 hi ha tota la despesa corrent, que se mirarà de rebaixar en el tema de l'eficiència energètica. De fet, la setmana passada, o l'altra va ser, vam fer una reunió per a mirar com està tot el funcionament de les plaques de l'escola i ja que es ficarà els aires acondicionats allí, mirar que sigui autosuficient, que l'escola ja rebaixa bastant les factures de la llum, perquè tot el que és despesa corrent, a veure, aigua, llum i tot, el que ha fet variar també és el centre de dia, que és la novetat, però si no és bastant continuista tot també. I després també hi ha tot el tema de festes i cultura, que hi ha uns 70.500 euros destinats a festes i cultura. Dels altres capítols són pòlisses i assegurances i tot, no sé si teniu alguna cosa més a dir. Sí. Alguna pregunta? Sí, a nivell de el que seria el pressupost, li hem preguntat bastantes coses a Marc, que també agraïm que poguéssim vindre aquí al ple en els màxims dubtes resolts. I hem vist a la part d'ingressos que sí que s'ha regularitzat, o sigui, al final aquest pressupost potser és dels més agraïts d'una legislatura, perquè al moment allà on pots posar les inversions que podies tindre previstes i que ja tens mínimament treballat, o sigui que hi ha moltes més inversions que els altres dos pressupostos, que l'altre pressupost que us ha tocat aprovar. En aquest cas hem vist que als ingressos hi havia molta diferència, sobretot pel que es preveia la liquidació del 25 del que seria el Fons de Cooperació Local i de Tributs de l'Estat, o sigui que de les anys anteriors, vull dir, s'ingressava més de 100.000 euros, i això ja ens ha explicat que era per una regularització de coses que l'antiga secretària no havia fet i per tant se recuperen aquests imports. I després destacar que, clar, és un pressupost que compta en 279.000 euros més del fons de transició nuclear, que si al final algú té ganes de veure com evoluciona el pressupost del Pinell o al final a la pàgina web, que surt molt clar, són unes inversions que mai havia tingut el poble i en aquest cas que són molt d'agrair a l'hora de, quan fas pressupost, de poder-les incorporar.
Pel que fa a ingressos, sí que volíem remarcar que, i sobretot perquè al document que teníem també sortia la comparativa amb la liquidació d'altres anualitats, que no es preveuen ni al 25, ni es va fer al 24, ni es preveuen pel 26, el que seria la gestió forestal. Perdó que me l'he deixat de dir, la gestió forestal, que també teníem, ja la subvenció s'ha executat ara una part, perquè de gestió forestal, la subvenció que ha arribat ara és per a 3 anualitats, si no ho recordo malament, era executar ara, justificar l'any que ve, i després la segona part per executar l'any que ve i justificar l'altra, no? Si no ho recordo malament, Marc? No, este any el que crec. 2, és? 2 anualitats. En 2 anualitats. I també s'ha començat a executar i s'ha de justificar. Per tant, sí que ho contempla la gestió forestal. Vale, bueno, ens sobtava una mica aquesta part que és que si no la contemplàveu, perquè sí que teníeu previst demanar-ho i incorporar-ho, però igualment se veia molt clar com al 22 i al 23 sí que s'havia fet gestió forestal, al 24 surt a 0, al 25 se'n preveu 0, però al 26 se'n contempla 0. Llavors, que si no ho teníeu previst, us demanem també en part que poguéssiu recuperar, perquè ni que és poc el que es pot fer, perquè al final ho fas i perquè tens els ajuts del departament. Però a poc s'han fet zones que són interessants i sobretot tota la part de l'argila damunt de la Via Verda, que eren les pròximes zones, que els tècnics del Departament de Boscos diuen que si allí hi havia un incendi, que seria destructiu. No, s'ha fet. Perquè pujaria... S'ha continuat. Jo vaig passar i fa no res. No, ja està fet, està fet. Pues... És que potser no surt gestió forestal perquè va ser una subvenció, que no sé si sempre ha funcionat així, no? Sí, sempre ha funcionat així. Fatal, la veritat, això va aquí condena, però donava un termini d'un mes per a justificar. I clar, vam tindre que generar crèdit a preses i corrents que ho vam ingressar en altres despeses, aleshores instar-nos de la partida 227.99. Ah, vale, no està com a nominatiu, no? Exacte, perquè va ser una generació de crèdit ràpida i es va gastar de seguida per justificar-ho un mes. Però sí que està, són les que no té una partida pròpia, està dins de la 227.99. Sí, perquè gestió forestal, totes les que han sortit de subvencions les hem intentat agafar totes. Vale, doncs perfecte, si és així, molt millor, són coses que havíem... I ara s'ha justificat 8-9.000 euros i a 2026 s'ha justificat els altres 1.000 euros. Bueno, clar, això és el que diem, no ens correspon aquí perquè és un altre superior, però hi ha molt que desitjar en tota la gestió de boscos i ojalà n'arribessin més. Bueno, recursos, si no ho volem fer ja ho farem nosaltres, però que ens assignen els recursos per poder fer-ho, no? Vale. Després, entrant a la part de despeses, sí que hi ha coses, o sigui, hem vist que hi ha com partides molt genèriques i coses que no s'especifiquen, per exemple, associacions, no? Si vols vaig ja al detall. És a dir, en comptes de que altres anys, altres pressupostos, sí que sortia de manera nominativa el que es donava a cada associació, per exemple, subvenció AMPA, subvenció Cursal Viveró, subvenció música. N'hi havia algunes d'amples i ara se posa tot al mateix calaix. Llavors, d'alguna manera, i ho dic perquè també fem memòria, havíem dit que si també es podia tindre comptabilitzat, diguéssim, quan s'acabava donant a cada entitat, perquè el fet de... Abans hi havia unes bases locals en la qual se presentaven, s'havien de justificar unes factures, sabem que de vegades és més àgil pagar una factura a una associació, però, clar, per exemple, aquí el pressupost, passem, veiem com anualitats anteriors sí que estava desglossat i sabies com a mínim una subvenció que tu donaves a una entitat, a banda que després poguessis fer alguna altra col·laboració, i ara està tot dintre de la mateixa bossa, que hi ha 13.000 euros a subvencions sense ànim de lucre i, en canvi, se deixen a zero aquestes partides de subvenció AMPA, Cursal Viveró, música i altres, no? Si d'alguna manera feu el repartiment que volguéssiu, és que ja no entrem al que doneu a cadascú, però sí que si es podia reflexar, com a mínim, nominativament al pressupost. Que si algú mira el pressupost sàpiga si una cosa ha anat per l'AMPA i si ha sigut en subvenció, l'altra cosa és que tu pagues una factura. Això també estaria bé a final d'any saber quan s'ha pagat a tothom, però a nivell de pressupost, si tu dones un ajut directe, com s'ha donat sempre el club de futbol, que té 4.000 euros, més el que han pagat dels helicòpters, que queda reflexat. Fem este prec si es pot reflexar el pressupost, perquè si no, si tens partides genèriques, passa el mateix, per exemple, en tot el que seria manteniment d'infraestructures.
En el manteniment d'infraestructures, que s'havia desglosat pel que fa a aigua, enllumenat, clavegueram, camins, quedava desglossat i, per exemple, clar, tens la previsió del 25 és 0 a tot, però un manteniment general de 63.620, que és tota la partida, però, per exemple, només se posen al 24 3.000 euros en clavegram i es deixa a 0 el manteniment d'aigua, d'enllumenat i de camins. Llavors, què vol dir això? Que només són 3.000 al clavegram, no faràs manteniment de camins, perquè ho pots fer en la dana, però i l'enllumenat? Que si en aquest cas, en comptes de posar partides tan genèriques, se pot detallar, potser és més faena, però és més real també de cara a un pressupost, saber que tu tens una previsió, si saps que tens per les cloaques 9, 10, 3 o 0, però saps el que tens. Clar, ara està tot a 0 i el pressupost que proposeu aprovar hi ha això, 3.000 a claveguerams. I dintre de tot, en manteniment només hi ha 3.000 a clavegram i dintre de tota la partida hi ha 63.000 euros. A veure, perdoneu. Els carburants, també. Una mica el mateix. En carburants hem vist que hi ha dues partides que se diferencien els carburants en general i en els d'educació i també ens ha sobtat perquè hi ha un canvi molt brutal. O sigui, venim d'anys que en carburants, sí, un any de 15, que ja es veu que el general no havies comprat, que el general al final imagino que és el dipòsit que hi ha, o sigui, de gasoil no se'n gasta més enllà del dipòsit que hi ha a la pianola per la brigada i la calefacció de l'escola. I el que puc gastar la furgoneta que agafés o els vehicles que els agafés de la brigada, no? I en canvi ja, no ho sé, passem del 24 a tindre 8.600 en carburants i passem de cop a 15, tant pel 25 com pel 26. Llavors, aquests increments no sé si són deguts a alguna cosa, no sé. Que estan tots els vehicles en moviment ara mateix, perquè estaven averiats, no estaven tots en moviment, i a més també s'ha pujat el preu. Quasi dobles. Ens ha sorprès perquè quasi és doble. En el cas de festes populars, com a tal, la partida de festes sí que veiem que té una rebaixada important, perquè es queden 26.000 euros. Llavors, el mateix, que si al final se fan unes festes que en valen, jo què sé, l'any 22 n'hi tenim una de 14 més una partida de 52. Però aquí està de tots els de festes. O sigui, pensem que és poc realista posar 26 de festes i després repartir tot el que fas de festes en altres partides de despeses diverses, saps? Vull dir, està clar que hi pots colar alguna cosa a despeses diverses, però si una cosa és de festes hauria de tindre la consignació a la partida de festes, perquè si no fem trampes, diem que fem unes festes de cara al 26, un pressupost de festes de 26.000 euros. Saps també tu com jo, que no farem les festes de tot l'any amb 26.000 euros, molt menys. Entre cultura i també és a l'hora de justificar, que està separat. I la fira a la banda. Sí, ja ho he vist que hi ha catàleg i cultura, però igualment... Està desglossat per això. Que entre cultura i tot són 70.500, uns 70.500, i els 15 de catàleg, els 13.500 d'artesania, els 26 de festes, els 16.000 d'activitats culturals, està desglossat. Sí, però després hi ha partides d'altres despeses diverses que les tens pressupostades d'altres anys que i que tenies coses de 10.000 euros i es quedaven en l'aire i de cop passen a 40 i a 50. Llavors, altres despeses diverses, que evidentment és un nom de partida molt còmode perquè hi cap tot, altres despeses diverses, però si colguem coses de festes, hi posem coses de festes. Llavors, com a més especificat, sí que ho agrairíem. Però, més enllà d'aquestes puntualitzacions, nosaltres votem que no al pressupost per un motiu, no per un tema tampoc estrictament de contingut, ens sembla un pressupost realista, ens sembla un pressupost que incorpora inversions, que totes són interessants, però a l'últim ple ens vas demanar que féssim arribar de nou les propostes de pressupost i d'alguna manera vam sortir en un emplaçament que hi hauria una reunió. Està clar que no necessiteu el nostre vot per a aprovar un pressupost, però llavors no cal que ens enganyéssim. Jo no us he rebut les propostes? Les propostes jo vaig fer una instància, la tinc registrada i te la puc tornar a donar perquè... Algo passat entremig perquè no us he rebut. Ho vaig registrar per instància. No sé si et vaig dir, ja ho he registrat o no ho he registrat, que ara ho miraré inclús i tot. Però vull dir, ho faig per registre per aquestes coses. Votem que no pel paper final que podem jugar nosaltres. I és un emplaçament.
Potser no us agrada cap de les nostres propostes, però potser en podem parlar, ni que sigui per a dir-nos que no. O sigui, no hi ha més. A veure... Te faré arribar a la instància, però que votem que no per este sentit. I més enllà de que ho hagués fet o no, aquí crec que a una instància de vull fer arribar i tinc un registre, que està la gràcia de fer registres. Això ja crec que estic dins i com t'arriben les coses, però igualment el recent ja estava múltiple a Fumín de Remomella per pagar el pressupost. Aquí no s'ha parlat en cap moment i ja et dic, no és una qüestió molt ideal. Potser ho tinc i no m'ha passat el que sigui, però jo esperava també que arribés les teves propostes per a fer la reunió. Dic, potser al final, si són les mateixes de l'any passat i no està interessada en vindre o interessades en vindre. Interès n'hi ha, les propostes les vam registrar per instància genèrica a l'Ajuntament i vam dir a l'últim ple que eren les mateixes de l'any passat, o sigui que les teníeu en més d'un any d'antelació. Si no heu volgut, no va ser res. Inclús... No, però és que tampoc me toca a mi. Com a govern, quan teníem els papers canviats, era el govern qui cridava a l'oposició per si es volia parlar de pressupost. Ara estem al revés. Ara crec que et toca tu com a alcaldessa cridar. Si hi haguessin més grups, ho demanaria per un tercer grup, no per un tema del nostre grup, però crec que és el govern que ha de cridar la resta de grups per voler parlar d'un pressupost. Que no, que és un tema utilitari, que ja en tenim prou en els nostres vots, doncs perfecte, nosaltres votem en contra per aquest motiu. Molt bé, nosaltres a favor. Passem a la informació d'alcaldia. S'ha començat la segona part del mur del carrer Pilonet, que ja hem dit que també entrava en la subvenció del pressupost d'aquest 2026. Entre avui i demà, avui no ha sigut, per tant serà demà, començaran a fer els carregadors elèctrics que ve mitjançant el Copate, que es ficaran a la Baceta. Després també el tema de la llar d'infants s'està complint l'execució en els tempos que s'havia marcat. Pel que fa al programa d'arrelament, que us ho hem explicat també que s'havia fet un estudi, s'havia proposat arreglar l'escola de música, s'ha començat a fer l'estudi ja dels tancaments i la climatització. Vam fer una reunió del Consell d'Alcaldes i es va parlar del Flater, que és l'acollida energètica que va haver a cada població i ens van passar els mapes del terme del Pinell, tant a nivell eòlic com fotovoltaic, perquè tots han de complir uns mínims. Si voleu... Sí, bueno, I s'ha demanat també un pressupost per a una màquina de fugues d'aigua perquè ens trobem que al casc antic, ja per l'orografia i el tipus de casa que tenim aquí al Pinell de Brai, hi ha moltes filtracions a les cases i creiem necessari ja que tindrà una màquina des d'aquí l'Ajuntament que es pugui detectar les fugues. I també entrarà al pressupost de l'any que ve perquè puja vora uns 5.000 euros. Però com que és una cosa necessària, l'informació d'alcaldia, com que ja també ha sortit del pla de xoc i d'altres coses que hem anat comentant al llarg del ple, no tinc res més. Vale. Faig jo? Pregs i preguntes? Mentrestant ho he buscat. El dia 26 de novembre, a les 10 i 11 del matí, vaig registrar les propostes de pressupost. Vull dir, mireu, que ja me crec que no t'hagin arribat, però justament faig les coses així perquè a los correus dius que no t'ha arribat i t'has de quedar en un pam de nas perquè si no ha arribat un correu que has de dir, però un registre genèric en una instància no me val.
Pregs i preguntes. Este matí li he preguntat també al secretari, m'ho ha resolt, però crec que és una cosa a dir al ple, i més que res per fer el seguiment, a la resolució de la subvenció de governació per la retribució de càrrecs electes, que això traduït és el sou, que en aquest cas part del sou, perquè tens una dedicació diferent, però part del sou que tens sí que ve subvencionat per la Generalitat, va sortir la resolució un tema al no PINEI, com si per aquest any no ho donessin. En teoria havia d'estar arreglat abans d'acabar l'any, això és el que m'ha dit el secretari, però no està arreglat. Jo no sé si políticament tu has fet alguna gestió o aquest tema està aclarit, o realment... Sí, vam parlar en presidència i ens van dir que tranquils que s'arreglaria d'ofici, això. O hi ha un perill que no paguen la teua retribució. No és l'únic poble que ha passat també, per tant, per això ens va dir que estiguéssim tranquils i estem fent un seguiment en presidència perquè en cas que hi hagués qualsevol cosa o algun requeriment o que s'hagués de fer, ens avisarien. Vale. Llavors, hem fet una mica de repàs des que portem de legislatura i en algunes coses que hem anat preguntant a diferents plens ordinaris i algunes coses, com per exemple, no sé, a l'octubre del 23 se van donar les ajudes als pastors, en aquell moment se va comprar menjar pel pastor, per Martí, suposo, que és el devot que estava pasturant a la Pàndols. No sé si seguiu parlant amb els pastors, si se segueix col·laborant i de quina manera es col·labora. Se continua col·laborant, també vam parlar en la Generalitat i ens van dir que si no era que rebíem ajudes econòmiques que i tot i rebre-les l'Ajuntament no té l'obligació de comprar res de menjar, se col·labora en aigua, que es puja, perquè representa que el pastor ha d'estar a la serra mentre hi hagi menjar, si no, no hi hauria per què estar-hi. Per això no hi ha l'obligació de portar-li menjar. I es col·labora sobretot en aigua i ja també se va mirar a Diputació una subvenció per si podien ficar algun tipus de basseta o algun tipus de dipòsit per almacenar més aigua. No, que la col·laboració perfecta, però en aquest cas, com s'havia comprat menjar, un dels emplaçaments que vau fer vosaltres va ser a regularitzar això. Llavors, com no s'havia fet res més. Després, ho dic també lligat, perquè evidentment preguntarem com està el Mas del Moteller, però en un dels primers plens també se va dir que va arribar una notificació de la Che, que es tallaria l'aigua del Broi, que ja havia arribat quan nosaltres vam demanar aquesta notificació, no ens ha arribat mai, però saber si aquest tema ja està tancat, si està tot bé, i evidentment la notificació posem en dubte, castigo, perquè ja la vam demanar el 21 de desembre del 24, en el que vau afirmar aquí no ha arribat. El mateix del Mas de Moteller, que... No tenim per què enganyar-vos, per ficar-ho en dubte. No l'han vist. Mos vau dir que me l'enviaríeu. Com no teniu per què enganyar-nos i nosaltres tampoc, doncs mira, reitero que se mos envió esta notificació. És com el Mas de Moteller, que també us va dir que també estaven uns informes de l'aigua i tampoc els han trobat. Els heu demanat al Ministeri? No, tu m'ho vas dir que estaven aquí. Els has demanat? Els has demanat? Nosaltres hem parlat amb la Che, hem parlat amb l'ACA i hem parlat allà baix en... Els has demanat per registre al Ministeri? Al Ministeri no. Ja portem 2 plens. Sí, 2 plens que tu m'ho has dit que ho... I el tercer, doncs mira, ara no ho penso buscar, ho demanes al Ministeri. Molt bé, ara m'enfado i no resposto. Vinga, va, continuem. La notificació de la Che, la notificació de la Che, si me la podeu enviar, o si voleu que la vinc a consultar, vinc a consultar-la. Simplement diu-me on està, perquè aquesta sí que ho vau dir vosaltres. Pel Mas de Moteller volíem preguntar com està el tema, jo ho vaig buscar, jo no ho tinc, us ho vaig dir a l'últim ple i us vaig dir que si per favor ho podíeu, no ho dic per pataleta, si ho tingués us ho enviaria. Us vaig demanar si per favor podíeu fer la petició per escrit, era un prec que crec que vaig fer l'últim ple ordinari, que simplement demanau per escrit al Ministeri, per no entrar en aquest tema del ple, de sí, que no mos ho donen, ja m'has contestat que no ho heu demanat. No hem demanat perquè volem fer més averiguacions, volem tornar a arrencar el pou, ja que no es va arrencar en 10 anys, volem tornar a arrencar i què passa, i volem fer diverses coses abans de... Bueno, no és excloent, pots fer el que vulguis. És una còpia de la documentació. El que no ho pogut fer en 10 anys, doncs ho tinc que fer en altres... És una còpia de la documentació. Ho tornarem a provar a veure el que...
pots demanar la còpia i mentrestant fet tot el que tu consideres que estarà més ben fet que el que vam fer nosaltres, però la còpia la podries demanar igual. Si no ho has demanat, la pregunta és, la penseu demanar? Sí, la pensem demanar. La penseu demanar? Sí, demanar sí, però... Pues les administracions van molt lentes. El meu consell és que la demanéssiu el més prompte possible, perquè tot i demanant-la no és una cosa imminent. No ho demanareu per escrit al Ministeri, us penseu que en demà ho teniu. Llavors, si un dia la necessiteu, sabent-ho en temps, que ho podeu demanar en temps, ja ho podíeu demanar al ple passat, no ho heu fet, ho podeu demanar no ho heu fet, demaneu-ho quan volguéssiu, però sabent un temps, el dia que ho necessitareu i ho demanareu, encara us haureu d'esperar 3 mesos. Demaneu. Gràcies pel consell, sí. Aquí, tot i que n'hem parlat al d'això de pressupost, sí que és veritat que també ens agradaria saber el resum i si voleu repetir-ho, vinc a consultar, igual que vaig vindre a consultar el de l'àrea d'acampada i el de la fira. Ja vam demanar al desembre del 24, que també era una situació com la que estem ara, que s'ha d'aprovar un pressupost nou, que es fa tancament, bueno, no es fa tancament perquè encara no tens els números, però ja saps una mica com ha anat l'execució pressupostària d'aquest any, saber exactament quan se dona a cada entitat. Perquè en el model, que repeteixo, em sembla bé el model perquè al final acabes ajudant a les entitats, però és poc transparent en aquest sentit, perquè si tu vens a final d'any i de dir «Ei, mireu, a l'AMPA hem pagat 3 busos, hem pagat els ordenadors, jo què sé, hem pagat la profe de plàstica, hem pagat X extraescolars i això ha suposat a l'Ajuntament un ajut, m'ho invento, de 8.000 euros. Vale, tu saps que l'Ajuntament ha col·laborat amb l'AMPA, ui, que fa fred, amb 8.000 euros. A la cursa hem pagat el catering, hem pagat la no sé què, i saps que l'Ajuntament ha col·laborat en la cursa en 1.000, 2.000, 3.000, en el futbol, exactament igual, en l'escola de música i en les altres, en les col·laboracions que sempre fa l'Ajuntament. Això no ho tenim. Fa 2 anys que no se sap quan se dona a cada associació en el còmput de tot. El còmput de tot, ara vols el còmput de tot? No, de tot, en plan, saber quan ha ajudat, per exemple, al 24, l'Ajuntament al futbol, a l'AMPA, a les entitats, com ha ajudat a cada entitat. A la cursa, el catering, a l'AFA, sobre els 1.000 euros, ja pot ser pagant autobusos o un espectacle. Hi ha associacions que tenen menys despesa, que són les que tenen els 400 euros. El 24 en parles. El 24, sí, perquè tant 24 com 25 han fet el mateix, 400 euros. Al club són els 3.000, no? 3.000? 4.000. Més el que es faci a banda de si es fa alguna discomòbil o alguna altra cosa a banda. És aquesta suma, saps? Al final el col·lectiu va fer una festa, saps? I ajudes al col·lectiu i pagues la pólvora, com sempre s'ha fet, repeteixo, d'un correfoc i fas una festa i fas un d'això, però al final és, al final d'any, com ha col·laborat l'Ajuntament en el col·lectiu? I després per posar algun criteri, perquè si no és un tema de pagar factures, se van assumint, sí, teu pago, i al final tens que hi ha associacions que reben molt i n'hi ha que reben molt poc. Bueno, també es fa segons, també hi ha associacions que hi ha més moviment de poble que d'altres, per això també hi ha aquest greuge comparatiu entre elles. Vale. Després, això ja és d'est any, us vam demanar en un ple dient que s'havia començat una faena que s'havia fet en el departament i en els bombers, que era pel tema de les bases forestals. I un dels pregs va ser si volíeu reprendre aquest tema, que vau dir que sí, per regularitzar quan hi ha un incendi, s'agafa aigua de les bases forestals i que acaben pagant els veïns. Llavors, ojalà no ens hi trobéssim mai i ojalà no haguéssim parlat d'això, però hi ha hagut incendis que després... Clar, l'Ajuntament tampoc pot anar a pagar-li l'aigua a un veí si no està regularitzat. I aquí hi havia una proposta de conveni, com a mínim, en els veïns que vulguen, que n'hi havia uns quants que sí, n'hi havia un que no, la resta eren que sí, que hi ha en aquest conveni, si penseu tancar el tema o si voleu treballar d'una altra manera o si teniu alguna proposta diferent. Tenim proposta que també vam parlar en agricultura i el conveni que hi havia aquí firmat quan ho vam haver d'anar a ficar en funcionament no ens va semblar pràctic, encertat o desencertadament, i vam parlar en agricultura i sí que ens va donar una fórmula com per a pagar els que tenen la bassa a la seva propietat. Per sort, de moment no l'hem hagut de fer servir. Però es podrà fer, en aquest cas, si es buida una bassa... Ja, l'únic que potser s'haurà de regularitzar en ordenança o algun conveni cada propietari, però sí que hi ha números fets.
Vale, doncs perfecte. Si ho heu aconseguit solucionar, potser aquesta no era la solució òptima, aquesta era una, n'hi ha d'altres. Si ho heu aconseguit solucionar d'una altra manera, doncs perfecte. Vull dir, al final era preguntar això per fer el seguiment. També el març del 25 ens vau dir, vam preguntar per les despeses de la fira, al cap d'uns dies ens vau dir que ja estaven les despeses de la fira del 24, jo les vaig vindre a veure i me va sobtar una cosa, evidentment, els números generals eren bons, però resulta que a la fira del 24 em sortia només una despesa de 4 artesans, quan hi havien hagut molts més. Que sapiguéssiu que vaig demanar que se revisés aquell quadre que hi havia, perquè a mi hi havia coses que no em quadraven. Me sona que ho vam dir en un ple ja també, que tot el tema dels ferrers no cobraven el material i tot. Per això hi havia menys artesans i els del poble durant els anys que s'ha fet la fira, els del poble tampoc no havien cobrat mai. Per això sortien menys artesans, enguany hi sortiran més. I després, si ja teníeu les despeses del 25? Tot tancat no ho tenim, perquè de Generalitat encara no sabem el que hi ha. Més o menys. Sortirà en positiu també? Sembla que sí, pel que anem veient, de moment sí. Perfecte. I després de les últimes coses que han preguntat, van preguntar per les obres de la centraleta de la cooperativa, que no sé si heu pogut fer seguiment o vau poder averiguar qui va fer allò. Sí, hem fet una mica de seguiment i sí que hem vist on ens podem queixar, per dir-ho d'alguna manera, però estem encara en procés. I després, si hi ha previsió de posar en funcionament la barrera d'accés de l'àrea d'acampada. Com està aquest tema també? Doncs s'ha de canviar l'ordenança, per això no s'ha fet. Però els ingressos se recullen d'alguna manera, s'han controlat d'alguna manera, les entrades i les sortides? Se va regularitzant la brigada Passen. Després jo tenia una pregunta, més que res per a que consta també a les preguntes, era quina valoració feu com a equip de govern del Plàter o del que sabem del Plàter, perquè també sé que ningú ha tingut accés als mapes al detall, però sí que això ja diu molt i no sé quina valoració en feu vosaltres com a govern. Nosaltres apostem per les energies renovables també. Ja sabeu que hi ha una empresa que també us ha mostrat interès pel Pinell, és per eòlica. Tot i això, el Plàter ja veiem que aposta més per la fotovoltaica que per l'eòlica. Sent un poble i un terme que no en tenim cap d'eòlic, no ho descartem, sent que també podem fer el canvi de les zones prioritàries. Aquesta empresa on es vol posar? A la part de Miravet, Pinell Miravet? És a la part del mas de Moteller, en principi no es veuran gaire. Clar, tot està una mica a l'aire, que no s'explica exactament. Però està dins d'aquí, està dins de la zona. Està per aquí. Sí, això està protegit, i això diu sorprendent, és el que és zona apta. Ho dic perquè ara s'obrirà un període de delegacions, que ja ho van explicar, i és per saber si penseu que es pot treballar d'alguna manera a nivell local, el Plàter diu que hem d'assumir energies renovables, no? Però sí que si penseu que hi ha algun marge de treball, com a mínim, per a que poguéssim definir nosaltres les zones i no deixar-ho tan obert com és este mapa. O sigui, que les definiguéssim nosaltres, no les empreses que venen aquí a no sé quina paraula dir, a proposar, és molt positiva i tot, que venen aquí a especular i a fer negoci. Elles fan la seva feina, però nosaltres tenim la possibilitat de sí definir unes zones. Llavors, no sé si voleu treballar o si ho... Ens ho hem de mirar més, també, això encara. Bé, per a que consti també aquí el tema de preguntes, sí que us volíem preguntar, perquè sabíem que havia sortit una subvenció d'esports de la gent, que és el que heu explicat als decrets, us volíem preguntar si ho tornàveu a demanar, i com a propostes, que ens alegrem, una era el terra del pavelló, que heu dit que ja entraria, l'altra també que hi ha algunes gotelleres, no sé fins a quin punt. Sí, les gotelleres no la vam demanar perquè en principi també ens van dir, quan va vindre la d'esports, la directora d'esports, ens va dir que per la dana també es podia, com que hi ha tanta filtració com plou, també es podia demanar.
Per això vam posar el pla de xoc, lo de lo terra, i per la dana agafar el sostre. I després portàvem també, com a idea, si és que es volia demanar això d'esports, també el terra de la pista roja, que al final potser a la pista roja se li dona altres usos que no són el deportiu, perquè si fem les festes, si fem tot i si es fan coses esportives no es va allí, però sí que és veritat que el d'en terra està bastant malament, i inclús, no sé fins a quin punt, treballar els temes de desviament d'aigua del camp de futbol perquè no s'inundo tant. És el que comentava abans, que quan va arribar el del pla de xoc ens van fer omplir un formulari molt motivador i allí vam ficar tot això que esteu comentant, tot el que és la inundació del camp de futbol, la pista, l'accessibilitat a la pista roja, protecció del camp de futbol. Hasta vam ficats a demanar, ja que era realista es podia fer 10 actuacions per equipament, hasta la gespa del camp de futbol. Tot el que semblava tant s'ha convertit en 3 actuacions i en 45.000 euros. Per tant, vam haver de descartar moltes coses. Se tria el prioritari, que ja ho entenem, però com no teníem la informació, és pas el que portàvem. I després, lligat a això, que ho tinc aquí com a interrogant, sabem que també recentment s'ha constituït una associació que és d'escacs, que no sé si entren per esportives o no. Perquè hi ha vegades que aquest tipus de coses entren com a associacions esportives. Sí, que sí. En principi sí. Llavors, si també se podia plantejar, perquè de vegades quan parlem d'esport se'n va tot al futbol, que ja m'ho sembla bé, i també té un impacte molt gran el futbol, però també hi entren altres coses que potser per desconeixement d'un passen més desapercebudes, però sé que d'alguna manera potser també tindrà un espai habilitat, tot i que se fa ús de la biblioteca. Ara, quan hem passat per baix, he vist que estan jugant, no? Però per tindre també... Sí, ja hem parlat també en l'associació, se'ls ha també facilitat una ajuda per poder fer l'arrencada de compra de material i tot. En principi, si tot funciona com també ells preveuen, hi haurà el diumenge al matí tornejos d'escacs a la Pianola i els entrenaments, com que són menys gent, de moment se quedaran a la biblioteca perquè està més ben acondicionada. En cas que el volum de gent s'incrementés, se veuria si fa horaris a la Pianola o si s'ha de canviar l'espai. Guai, perfecte. Llavors, volíem també preguntar-vos si és que teniu algun projecte, alguna cosa així més imminent pel que fa a les faroles i a l'enllumenat de l'entrada del poble, de la carretera. Vam estar mirant. De fet, a l'estiu se va demanar un pressupost per tot el tema de les faroles de la carretera, també perquè aquestes, com podeu observar, no han sortit bones, perquè n'hi ha la meitat de trencades. I estem a l'espera també després de veure si acabem de gastar la subvenció d'eficiència energètica en tot el tema faroles o com queden els diners per acabar de distribuir. Quan pujava el pressupost? No ho recordo ara mateix. És que clar, que si són eficiència energètica poden ser, si més no similars, però hauran de ser solars. Solars, Després, si ja teniu els projectes dels fons nuclears redactat, el que seria dels dos que ens vau dir, del coworking i de la part, diguéssim, dels vestuaris o el que és el bocotí de l'àrea de campanya. I després, allí al final del carrer Pilonet, que s'està fent ample i tot allò realment s'està envaint una zona verda, és a dir, implicarà, no ho dic per envair, perquè és lògic i és el que s'ha de fer en aquell carrer, que és quan se fa alguna cosa, feu ample i feu bé, només faltaria, però el tema és si això implicarà alguna modificació de planejament urbanístic. En principi no hauria d'implicar tampoc. Perquè a nivell de mapa, però clar, jo parlo una mica de memòria, és com aquell carrer no passava tant com per allà on s'està eixamplant. I sembla com que t'estàs menjant un tros del tros aquell que va agafar l'Ajuntament. En tot cas, com que se n'ha de fer de modificacions, si l'arquitecte ho creu convenient, que s'ha de fer per normativa, doncs se farà. Perquè potser és molt aparatós com ho veus, perquè clar, no que s'ha menjat, però quan tu vam els blocs, crec jo. Vull dir que no són molts metres. Si fos una màquina que grata molt, però clar, després s'ha de posar els blocs a la formigonès, no se tapa per la banda de dintre, diguéssim. No crec que siguin molt. Mig metre o potser menys. Mig metre potser baix.
I lligat en aquest tema, que has dit que s'han de fer modificacions, n'hi portem una, que és com un prec, que és un tema que també hem fet seguiment i que avui parlem amb el secretari, però que no, clar, Marc no estava al cas, que és que en un moment determinat sí que es va treballar, i això també ho vam preguntar en un dels plens d'estos que tinc aquí, el carrer Hospital ho vam preguntar el 27 de març, i sé que en vam parlar en este ple, i suposo que també estàs al cas, que és este punt que uneix el carrer Hospital amb el carrer del Bou. Primer lligat, aquí també vau dir que si pel pla Impulsor un dels possibles projectes seria acabar de fer el carrer Hospital. Llavors, si s'ha de fer alguna actuació en aquells carrers, potser també estaria bé poder donar solució urbanística, perquè allí passava un carrer que passava apegat a la banda de baix de les cases. L'Ajuntament, en forma d'expropiació, va quedar un tros de terreny per a poder fer el carrer més ample i moure'l cap a dalt, però se li hauria de donar tràmit en sentit de que al final ha de ser una modificació de normes subsidiàries. Llavors, si en teniu alguna altra, perquè aquestes coses són lentes i són costoses, ho portem com un prec si voldríeu seguir en este fil, que mos consta que el veí també ha parlat amb altres. Sí, he parlat amb altres, igual que ho he parlat amb altres, i ja també, perquè és una cosa que ve de fa anys, també hi ha això. I sí, estem també pendents de poder presentar a l'urbanisme i canviar l'ordenació. Seria perfecte, no pel veí, sinó per la part de carrer. Seria perfecte per ordenar la part de carrer. Però lligat en això també, una de totes les propostes aquestes que us han fet arribar del pressupost, a banda de les altres, que poden ser a mi m'agrada més de fer obres, de carta als Reis, jo faria una pista de pàdel, jo faria una coberta, jo faig un coworking o no sé què. N'hi ha una que no es veu i que és molt necessària. I que només per esta, mira, crec que votaríem a favor d'un pressupost, perquè és algo que d'aquestes coses de que necessites trobar el moment, els recursos, els ajuts, i estem en un pressupost que té més recursos que mai, a nivell d'ajuts i a nivell de tresoreria. Són el pressupost que tenim, ja ho sabem, però té més recursos que mai i seguim funcionant en unes normes subsidiàries que són de l'any 98 i que ja portem la dinàmica, sobretot dels últims 2 o 3 anys cap aquí, sumant algun expedient antic i coses, i parxes, perquè al final el que podreu fer vosaltres és el mateix que fem nosaltres, que és posar un parxe quan tens una cosa d'un carrer i mirar de donar-li la màxima solució. Però pensem que en algun moment s'hauria de començar a treballar en un pou, que probablement, no sé, que si el comences tu, potser l'acabarà un altre, no sé com dir-te, o l'acabaràs tu si estàs molts anys, però que no és una cosa d'un dia a l'altre, però que algú ha de començar. Esta, pensem que seria la principal proposta de posar un pressupost. I no sé, ja està, per part nostra jo diria que... Sí, després també hem fet una mica de seguiment de tot el que seria factures, que ja sabeu que anem venint aquí. Llavors també fem un prec, que és que si podeu repartir una mica més el que serien els dinars i les compres que es fan als establiments del poble. Perquè sí que hi ha molta diferència, no vull entrar ni a dir noms, ni botigues, ni coses d'estes, però que hi hagi un criteri, sempre no pots filar prim, però que hi hagi el criteri de repartiment. Aquí sí que us ho demanem perquè pensem que hi ha coses, hi ha despeses que no estan repartides. D'acord. Ho mirarem. Doncs ja està. Perquè la intenció és repartir-les. Ara, segona part. Molt bé, doncs si no hi ha res més, donem el ple per acabat. Perfecte, doncs merci.